noves i bones oportunitats pel Camp de Tarragona. La xarxa de desenvolupament local del Camp de Tarragona, la Cesetània, va organitzar aquest dijous 7 d'octubre una jornada sota el nom Noves oportunitats per al Camp de Tarragona. La jornada, que es va celebrar a l'Auditori Josep Carreras de Vilaseca, tenia la finalitat de donar visibilitat al treball en xarxa de les entitats del camp en l'àmbit del desenvolupament local, així com fomentar el treball en xarxa i la cooperació entre agents socioeconòmics públics i privats i tractar els reptes locals davant les polítiques europees de desenvolupament. Permet doncs, ajudar-nos a identificar els agents quins són els rols que tenim en cadascun de les accions que estem desenvolupant. És un acte que portem ja quasi 4 anys que s'ha creat un equip motor i a més hi ha altres ajuntaments que s'han anat adherint i s'aniran adherint, en el qual és un establiment relacional d'entitats, Mascarandec, Tarragona Impulsa, Baix Genera, Cambrils, el Consell Comarcal, que habitualment estem treballant conjuntament amb projectes i el maco d'aquesta jornada és que tenim tota la plana major del SOC i això s'encoratja doncs, a establir noves relacions i projectes conjunts de futur. La jornada va comptar amb la presència del director d'Innovació i Consultoria en Polítiques Públiques SAL, Eduard Jiménez, ja va oferir la xerrada d'estratègies de cooperació territorial en un escenari de grans reptes i oportunitats, seguida de la taula rodona Bones pràctiques en el desenvolupament territorial a Catalunya. Bàsicament el que es tracta no només és d'haver rebut noves incorporacions de l'entorn polític o institucional de l'Ajuntament i Consells Comarcals, sinó també d'àmbit socioprofessional, és a dir, tant sindicats com comunitats empresarials. I més enllà d'això, per nosaltres és important estar en aquests foros, bàsicament per veure doncs, també quines són les línies estratègiques del que s'han de seguir en el que seria el procés de desenvolupament econòmic dels nostres territoris. Bàsicament el que es tracta, com s'acaba de comentar, és passar per tindre una estratègia de desenvolupament per ser capaços de treballar de forma cooperativa i col·laboradora i a partir d'aquí doncs, emprendre uns objectius doncs, que puguen fer transformar aquest territori i ser un territori innovador, un territori que tingui unes noves oportunitats perquè sí puguin continuar sent al capdavant del creixement del desenvolupament del país. L'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va signar el 6 de juliol de 2017 la declaració de la Cesetània com a compromís per impulsar la concentració al Camp de Tarragona i desplegar planificacions estratègiques a partir del treball en xarxa i la cooperació entre agents socioeconòmics públics i privats, així com per promoure l'ocupació i el desenvolupament local efectiu. Des d'aleshores, diversos municipis i agents socioeconòmics s'han adherit progressivament als principis i objectius expressats en el document de manifest.